condicions per a poder desenvolupar la seva activitat musical. I no solament això, sinó que en l'actualitat la banda ha de conservar l'arxiu en una casa de propietat particular fora en un altre municipi, que no és Ròtova. Per això creiem que aquesta línia de subvencions és una bona oportunitat per poder començar-la. Sabem que una infraestructura d'aquest calibre potser necessita de més subvenció, però sense cap mena de dubte és un bon moment per poder començar-la. I el Cinema Cervantes és el lloc més idoni per a ubicar-la. Fins al moment s'havia proposat que el Palau dels Comtes de Ròtova inclouria un auditori. També s'havia dit que el centre polivalent o centre d'ADL del polígon, quan estigui acabat, podia ser utilitzat per la banda, però una agrupació musical necessita un edifici amb unes infraestructures molt concretes pel que fa a la sonoritat i als usos secundaris. Parlem d'assajos, parlem de l'ús d'arxiu, etc. per poder dur abans a terme el projecte del Palau dels Comtes que ens va presentar l'Ajuntament. Caldria començar el projecte per la consolidació del Cinema Cervantes i estudiar la ubicació d'un primer pis on poder disposar d'aules per a ús dels músics, una sala per a l'administració, banys, que és una qüestió d'higiene i molt bàsica, que actualment no compta la banda amb ells, sala d'arxiu, etc. I l'Ajuntament, per tant, podria optar per començar per una primera fase i anar completant la Casa de la Música amb les subvencions per a la millora i condicionament de locals de societats musicals que cada any convoca la Diputació de València. Jo crec que estem convençuts que aquest no és un tracte de favor cap a cap associació, sinó que és una acció en benefici de tot el poble, perquè tot el poble disfruta de l'activitat musical quan se celebren festes a Ròtova o en els concerts. No sé si teniu alguna pregunta. Els altres pobles de la Vall de Bernissa tenen Casa de la Música o lloc per assajar? Alfauir, que té banda, sí que té un espai per assajar, que és com una nau municipal, i actualment està en construcció la Casa de la Música. La resta de pobles no tenen perquè la rotovense de fet es nodreix dels educants i part dels seus membres són o de Castellonet, o del Miserà, o del Llocnou.